Aquest mes de juliol transitaren de mitjana 68.000 vehicles per l'E20, la circunvalació d'Eivissa, uns 2.000 més que en 2019, destacant dia 29 de juliol en el qual gairebé s'arribaren als 75.000. Les variacions percentuals que comparen juliol de 2019 i 2021 són sempre negatives, amb una caiguda mitjana del 17%, coincidint amb la pandèmia. Mentrestant, les de 2021 a 2022 són positives, amb un increment mitjà del 25%. Una tendència que es repeteix al juny. A pocs metres d'aquí on ens trobem hi ha l'estació de capacitat número 5 que registra el pas de vehicles. En aquesta data, 63.000 turismes recorregueren l'esmentada via que va de Vila fins a l'aeroport. Gairebé 5.000 vehicles menys que el juliol, però més que el mateix mes de 2019, llavors amb una mitjana de 60.000. Del darrer mes de juny en destaca la situació donada dia 6, en el qual es produeix un increment del 100%, passant de 32.500 a 65.000 vehicles rodant per l'E20. Veient la tendència en augment i la congestió viària que suposa, el Consell d'Eivissa vol limitar l'entrada de vehicles durant la temporada turística, com es fa a Formentera, en vista l'any que ve.